Soc Ignasi i fa 12 anys vaig patir una leucèmia i l'he superat. Soc la Carme. Fa 10 anys que he patit un càncer de mama i l'he vençut. Soc en Josep. Fa 15 anys em van diagnosticar un càncer de colon i l'he guanyat. L'Ignasi va participar a la Marató de la Leucèmia al 92 i la Carme i el Josep van participar a la Marató del Càncer de Colon i de Mama al 94. Avui visiten una altra vegada els estudis de TV3 per ajudar-nos a conscienciar de la necessitat que la recerca científica no s'aturi. Tots tres són testimoni que el càncer es pot curar. Ells el van superar. Formen part del 50% de persones que se salven, però encara n'hi ha moltes que lluiten i algunes que no el poden vèncer. Quan estava a la Vall d'Hebron, el tractament que em van ficar a mi em va anar molt bé per mi, però altres companys que tenia de la meva edat en el mateix tractament no ho van poder superar. Penses en la mort, no? Penses en que pots morir-te, no? Penses en que pots morir-te, que tens 2 fills petits, que t'agradaria veure'ls créixer. Que pot ser que la superis, pot ser que no la superis, pot ser que tinguis una recaiguda i això et crea una sensació psicològica, una por, que superar això necessites un temps, si és que la pots superar. La ciència va coneixent més i millor aquesta malaltia, però la investigació ha d'assolir encara noves fites i enguany la Marató dedica els esforços a la lluita contra el càncer per tercera vegada, per a poder ajudar l'Adolfo, la Yolanda i l'Itziar, que encara estan en tractament. Els coneixerem ara mateix. L'Itziar és una de les moltes persones que encara hi lluita. Hola. Què? Me tienes que pinchar. Sí. Només té 18 anys. Fa 2 anys va saber que tenia un càncer. La seva vida va fer un canvi radical. Pensé en tomar los 2 caminos, o hundirte y hundir contigo a tu familia, o luchar para salir adelante. Y bueno, desde un principio decidí luchar. Normalmente cáncer lo asocian con la palabra tabú. Cáncer es igual a muerte. No saben lo que es. No saben si es que tienes dañado el corazón, o si son unas células, o cómo se curan. Normalmente siempre te preguntan, ¿no? ¿Vas a salir adelante? ¿O cómo se cura? ¿Qué tienes que hacer? Tienen curiosidad a no saberlo. Totes les cèl·lules són petits seres vius i com tals seres vius tenen un procés. Neixen, creixen, es reprodueixen i moren. I això es fa gràcies a una sèrie de mecanismes que són uns mecanismes que operen dintre de les cèl·lules, extremadament delicats, i en algunes ocasions aquests mecanismes es perden i fa que les cèl·lules perdin el control i que hi hagi cèl·lules que creixin de manera autònoma, sense seguir, per dir-ho així, les lleis que normalment té l'organisme, no? Així doncs, quan s'alteren els gens que regulen la funció multiplicadora de les cèl·lules, aquestes creixen sense control i formen un tumor. Coneguem de més a prop l'evolució d'un tumor maligne. El tumor envia senyals al seu voltant per poder crear vasos sanguinis que li proporcionin aliment i així continua creixent. Si les cèl·lules canceroses passen al torrent sanguini, viatgen per tot el cos i poden colonitzar altres teixits, altres òrgans. Aquesta invasió s'anomena metàstasi. Per cada òrgan, per cada teixit, hi ha tipus de tumors diferents i el que és més important és que cada tipus de tumor és diferent, té diferències biològiques que el diferencien de l'un a l'altre i aquest tipus de diferències expliquen que el mateix tipus de tumor, per dir-ho d'alguna manera, de la mateixa localització, amb un determinat malalt vagi d'una manera i amb un malalt vagi d'una altra manera, respongui o no respongui al tractament, per exemple. Per tractar un tumor i fer-lo desaparèixer, cal tenir en compte l'edat d'una persona, les característiques biològiques del tumor i el grau d'extensió de la malaltia. Sempre que les característiques del tumor ho permetin, una de les teràpies és la cirurgia per extirpar el tumor maligne i extreure'l del cos. La quimioteràpia és un tractament amb medicaments que es dona per vena i en alguns casos amb pastilles. A través de la sang es distribueix a totes les parts de l'organisme per fer desaparèixer les cèl·lules cancerígenes que poden atacar altres òrgans.
Un altre tractament és la radioteràpia, amb la qual s'administren radiacions ionitzants de forma concentrada sobre el tumor i les cèl·lules cancerígenes que hi puguin haver al voltant. S'aplica diàriament durant un període de 4 a 7 setmanes. Sovint, aquestes teràpies, la quimio, la ràdio i la cirurgia, es combinen entre si per evitar la reaparició del tumor. Me han hecho quimioterapia durante 1 año y medio aproximadamente, radioterapia durante 2 meses y un autotrasplante de médula. Però aquests tractaments provoquen en moltes persones uns efectes secundaris molt poc desitjables, com ara marejos, vòmits, fatiga, entre d'altres, tot i que s'administren medicaments per pal·liar-ne les seqüeles. Bueno, la quimioterapia es que es bastante dura. Vaig tenir moltes vòmits, molta febre, vaig estar 42 de febre, m'havien de dutxar tots els dies en aigua freda. Otro de los efectos es la pérdida del cabello. Yo la llevé bastante bien. La verdad es que no me daba vergüenza salir a la calle. Yo desde un principio dije, mira, me voy a comprar una peluca para que la gente no se dé cuenta de que se te ha caído el pelo. Pero bueno, yo me compré mi peluca, de mi pelo natural, y yo la peluca no me la he puesto. Yo prefería salir a la calle con mi gorrito, o en verano incluso hasta me lo quitaba. Es que no te tienes que avergonzar de una cosa que es una enfermedad que tú no has pedido. Germán. Hola, buenos días. ¿Qué tal? Muy bien. ¿Vamos? Aquí como todos los días. L'Adolfo també està en tractament. Ha hagut de passar per la sala d'operacions perquè li extirpessin un tros de colon on tenia un tumor. Però a més de la cirurgia, l'Adolfo ha passat per altres teràpies. Los médicos cirujanos me aconsejaron que tenía que pasar por un periodo de limpieza a través de la quimioterapia. Entonces, quizá la operación y el hecho de saber que tenía el cáncer pues me preocupó, pero también me preocupó bastante el tema de la quimio porque lo desconocía, ¿no? Amb la quimioteràpia, l'Adolfo ha patit altres problemes de salut diferents de l'Itziar. Me hablaron de unos efectos colaterales que podía tener, como podía ser ciertas hemorragias, como podía ser vómitos, como podía ser depresiones. Y bueno, he tenido depresiones, pero realmente las he asumido bastante bien, ¿no? Entonces ahora estoy ya prácticamente en la fase final de la quimio y realmente pienso que no me debería haber preocupado tanto. Ara l'Adolfo haurà de deixar passar el temps per comprovar que el tractament amb cirurgia i quimio ha fet desaparèixer definitivament la malaltia i que el tumor no es torna a reproduir. El Josep Vila, que va ser testimoni a la Marató del 94, avui visita TV3 per fer-nos comprendre que la ciència ha d'avançar. Ell va patir també un càncer de colon que li van extirpar a la sala d'operacions. D'això en fa 15 anys. El temps ha demostrat que ho ha superat i que els tractaments i les teràpies han evolucionat. Si et haguéssim diagnosticat ara en aquest moment, el tractament que et haguéssim fet hagués canviat completament amb el que van fer pues, clar, fa 15 anys, no? Ara ha canviat una altra història. Ara segur que haguéssim fet quimio i ràdio, haguéssim mirat de reduir el tumor i llavors una vegada reduït el tumor haguéssim pogut mirar de fer un altre tipus de cirurgia. La Marató de TV3 vol ser el primer laboratori on neixin noves esperances per trobar una solució definitiva al càncer. Posarà en marxa un any més tota la seva maquinària, els estudis, les unitats mòbils, tots els professionals necessaris i el gran nombre de voluntaris que hi participen any rere any. Una festa de la solidaritat perquè la ciència no s'aturi i trobi la solució definitiva al càncer. La Carme participa en aquest reportatge per fer-nos saber que el diagnòstic precoç és tan important com la cirurgia, la quimio i la radioteràpia. Detectar la malaltia al principi ha sigut bàsic per la Carme, que va patir un càncer de mama. Crec que he tingut la gran sort, ara en aquests moments poder estar aquí, gràcies a un diagnòstic precoç. Perquè si a mi no em diagnostiquen la malaltia a temps, doncs ara no sé el que podria haver passat. La Yolanda es troba en una situació semblant a la que va viure la Carme fa 10 anys. El diagnòstic precoç, tot i que no tenia cap símptoma, va ser decisiu. En una revisió ginecològica rutinària, a la Yolanda li van descobrir un tumor al pit. El cáncer de mama es silencioso, no lo sientes, no notas, no tienes ningún síntoma, no sufres nada y de repente pues está ahí. Perder un pecho
otra parte de tu cuerpo que sea visible, es muy duro. Y para una mujer el pecho es muy importante, para mí era mi feminidad. No tener un pecho, pues la verdad es hay veces que lo llevo muy mal, sobre todo me cuesta mucho mirarme en los espejos. Si me miro desde arriba, bueno, lo puedo soportar, pero verme de frente no, és distinto, m'impacta más. La Yolanda ara també haurà d'esperar que el temps demostri que està totalment curada. Mi madre salió de un cáncer hace 30 años, ¿por qué no voy a salir yo? Quan parlem de càncer, no tan sols el diagnòstic precoç té una funció vital, també és molt important la prevenció. Bons hàbits de vida, evidentment no fumar, la moderació amb l'alcohol, l'exercici físic és molt important, no? El caminar, el fer algun tipus d'esport, l'alimentació sana, menjar molta fruita, menjar vegetals, a l'evitar en un país com el nostre l'exposició sense cap mena de prevenció i aleshores punta, per dir-ho així, al sol, no? La gent aquesta que s'estira a la platja volta i volta per cremar-se literalment, no? La Marató vol col·laborar a la investigació el proper 19 de desembre. Entendre per què un tumor es comporta de manera diferent segons la persona que el pateix, comprendre les alteracions genètiques i la determinació de l'herència, suprimir els efectes secundaris de la medicació. Aquestes són les grans vies obertes a la recerca oncològica. Doncs malauradament encara ens queden una proporció de tumors que no podem curar, i això jo penso que és el que ens ha de fer precisament ser perseverants i continuar treballant i continuar investigant en aquest camp, que és fascinant, perquè si hem fet progressos en els 10 últims anys, aquests progressos no s'han fet de manera espontània, sinó que s'han fet gràcies a recerca de tot tipus, des de la bàsica fins a la recerca clínica. Jo agrairia a tota la gent que col·laborés, perquè la investigació pels càncers ens afavoreix a tots. Mai se sap el qui li pot tocar. Ser solidari amb una causa que en aquells moments l'havia patit jo, però que crec que aquesta malaltia pot trucar a la porta de qualsevol casa. Jo no pensava mai que arribarien a tindre aquestes quantitats, a recollir-se aquestes quantitats. Vol dir que la gent és solidària, som un país molt solidari. Finançar projectes de recerca és plantar cara al càncer. Fem possible que la solidaritat sigui sempre una esperança i que la gent que té càncer sàpiga que compta amb tots nosaltres. Durant 12 anys, la Marató de TV3, amb les vostres donacions, han ajudat que no s'aturi les recerques mèdiques. Aquest any també, perquè la Marató la portes dins. Diumenge, 19 de desembre, tots junts farem un gran pas endavant. Cada donació al 905 11 12 13 serà un pas endavant per l'Adolfo, la Yolanda i la Itziar i un pas enrere pel càncer.